Regalar un animal de companyia, un ca, un moix, és habitual, i més ara per Nadal, però sempre hem de pensar que una vegada comprat no s'han d'abandonar perquè els propietaris a vegades no se'n responsabilitzen. És un final trist per a molts de cans i, de fet, a Inca, després de les festes de l'any passat, el nombre d'abandons es va duplicar. Per això s'ha posat en marxa una campanya de conscienciació. És un dels 27 animals que ara mateix hi ha a la canera d'Inca. La manca de sensibilització acaba en situacions com aquesta. Durant les festes, sovint es regalen cans sense ser conscients que un animal de companyia no és una jugueta. I les campanyes de sensibilització no són una solució definitiva al problema. Se fan campanyes de sensibilització, evidentment hi ha molta de gent que sí que és responsable amb els seus animals de companyia, que el tenen bé cuidat, que el donen al veterinari quan toca dur-lo, que el tenen identificat, vacunat, fins i tot esterilitzat, però així tot encara mos trobem molta de gent que, clar, es reflexa d'aquesta gent irresponsable, és el que tenim aquí, que si tot continua abandonant els seus cans. El gener de 2009, al Reiguer, van ser recollits 29 cans, mentre que per gener d'enguany varen ser fins a 58, gairebé el doble. I encara que el nombre d'adopcions ha estat molt superior al 2010, els veterinaris tenen clar que aplicar sancions a qui abandoni un animal seria la millor solució. Crec que hi hauria d'haver un sistema de sancions més fort, perquè a la llarga el que veiem és que la gent, així com respones en aquestes coses, o sigui, la gent primer respondrà davant una sanció, davant un càstig, que no davant una conscienciació. Tot i que quan la canera és plena, alguns són sacrificats, també n'hi ha que després d'haver-se extraviat, tenen sort i, com ell, són recuperats pels seus propietaris.